L'alcalde en funcions i regidor de Seguretat Ciutadana, Andrés Añón, s'ha reunit aquest matí amb el tinent, el comandant i el capità de la Guàrdia Civil de Sueca i Carlet per posar en comú informació dels possibles autors dels actes vandàlics que està patint la localitat d'Alginet fa setmanes. Estem diversos dies que estem tinguent actes vandàlics, perquè al final no deixen de ser actes vandàlics, però que poden arribar a ser perillosos, perquè sense anar més lluny, l'altre dia cremaren uns matalassos i d'ahir prengué foc la fatxada d'una casa. O sigui, estem realment preocupats i tant el cap de la policia com jo decidirem qui era el tenient de la Guàrdia Civil i el comandant i el capità per a poder fer una reunió amb ells, a veure si tots junts podíem fer un poc més de força per a indagar qui estava darrere d'aquests actes, que pràcticament els tenim mitjanament localitzats. El que passa és que, clar, teníem que contrastar junt amb Guàrdia Civil, perquè des de la policia local s'ha fet la seva feina, han fet les pesquises que tenien que fer, i la veritat és que tenim bones notícies. Avui ens han juntat en el comandant, en el tenient i en el capità. Ens han dit, poc o més menys, han vingut a corroborar el que nosaltres ja ens imaginàvem, i la veritat és que estem satisfets en el resultat de la reunió. A la reunió s'aprofita, com sempre, per sol·licitar més presència de la Guàrdia Civil a la localitat d'Alginet. Hem aprofitat per, com sempre fem, demanar-los més patrulla, més visualització de Guàrdia Civil en Alginet, perquè al final nosaltres el que preocupem és per la seguretat dels nostres veïns i veïnes. I com sempre, així estarem pegant-los la varila un poquet a la Guàrdia Civil per a que col·laboren el màxim possible amb nosaltres. Unes reunions que busquen entre tots i totes poder acabar amb els actes vandàlics que s'estan produint al poble i vetllar per la seguretat dels veïns i veïnes.